Salutacions, benvinguts a una nova edició de Tipus d'interès. Esta setmana hem tingut de nou les dades d'atur de l'INEM. És una bona notícia que 127.000, teòricament, persones hagin eixit de les xifres de l'atur, però aquesta bona notícia, que recalque i reitere, és una bona notícia, té les seues llums i les seues ombres. En primer lloc, sols 27.000 nous afiliats a la Seguretat Social i el percentatge de contractació indefinida de les més baixes de la sèrie històrica. Això pot significar dues coses, bàsicament. En primer lloc, que la contractació es realitza per motius purament estacionals, estem en campanya d'estiu i, lògicament, és una època en què la contractació temporal s'intensifica, i, per una altra banda, que la contractació és més precària com a conseqüència d'aquest tipus de contractació. I, per una altra banda, una dada que possiblement estiga darrere d'aquesta, diguem, asimetria entre la baixada de persones a l'atur respecte a l'increment de les persones que n'hi ha cotitzants a la Seguretat Social. I és que moltes persones estan fartes d'anar a les oficines d'INEM i ja no van a apuntar-se. I probablement un altre dels motius és que moltes persones, siguin immigrants o siguin joves, han eixit d'Espanya per a poder buscar-se un nou futur. I d'economia en general i sobretot de qüestions territorials, avui tenim en nosaltres el plaer de comptar amb David González, que és l'alcalde d'Oliva. David, molt bona vesprada. Bona vesprada. Moltes gràcies també per convidar-me a aquest programa, que segueix sempre que puc, i vull també aprofitar per donar-vos l'enhorabona perquè crec que calen programes de debat, seriós i que aclarisquen sobretot a les persones la realitat del moment. I sobretot tranquils. És veritat que moltes vegades s'escarota el personal una miqueta massa i d'escarotats ja ne tenim molt. En les TDTs ja ne tenim inclús moltes, veritat? Sí, crec que n'hi ha una sobreproducció. Una sobreproducció, efectivament. Dades de l'atur i com a complement a això, una dada que avui ha eixit de l'Institut Nacional d'Estadística, d'Hisenda, quasi 7,5 milions de declarants d'IRPF ja ni tan sols són mileuristes. Vostè és sociòleg, està lo de l'atur, esta nova informació, no sé, quina valoració des del punt de vista tant econòmic com a sociològic, que moltes vegades les dues coses estan molt unides, se podria fer? Bé, jo crec que les dades evidencien la realitat del moment, una realitat en la qual, per desgràcia, allò de que la distància entre els més rics i els més pobres anava disminuint, i això clarament és una bona senyal de progrés per a una societat i per a l'economia en general. Crec que, per desgràcia, aquesta tendència s'ha invertit. Cada vegada n'hi ha més distàncies entre les persones més riques arreu de tot el món, però també a aquest país, i les persones més pobres, les classes mitjanes, ja pràcticament no poden dir-se ni classes mitjanes, efectivament, i per tant crec que evidencien la realitat del moment. Les dades les hem de valorar amb moltíssima prudència positivament, perquè si un repassa la sèrie històrica de declaracions, sempre arriben aquestes dates i com a un país important a nivell turístic, estacionalment disminueix l'atur, però, insistisc, sempre té un caràcter estacional, s'ha de veure la dada interanual i ahir és quan es veu que anem a pitjor, per desgràcia, i bé, crec que no són bones dades. Però, de totes maneres, el que més crida l'atenció és la diferència tan asimètrica que hi ha entre el que és la baixada de dades de l'atur i l'increment de cotitzants a la Seguretat Social. Algo per ahir està ocorrint que fa que, evidentment, baixen sense tindre més ocupació. Ja no sé si és que se'n vagin fora, siguin immigrants o joves que tenen fora, o n'hi ha gent que no va donar-se d'alta però està treballant en negre. En qualsevol de les dues opcions és una cosa preocupant. Sí, jo crec que ho has explicat molt bé. És a dir, no n'hi ha massa opcions més de les que has dit. El treball en negre, efectivament, n'hi ha gent que s'està anant, això també és un fet. N'hi ha gent que ja ni tan sols consta en les dades de l'INEM. En aquest sentit, les enquestes de població activa solen ser més riques en quant a informació i més fiables. I bé, jo crec que una cosa són les interpretacions que solen fer, jo inclòs també els polítics, i l'altra cosa és la realitat que solen fer els analistes, i jo crec que hem d'anar ahí. I bé, és difícil en aquesta situació actual poder fer anàlisis, diguem,
rigorosos, però jo crec que alguna cosa està fallant. Les polítiques, no n'hi ha pràcticament polítiques d'estímul, s'estan reclamant ja fins i tot pels economistes liberals, neoliberals, però... És d'aigua dolça, que diuen. És d'aigua dolça. Efectivament, vull dir, fa temps que tot el món en parla, però la realitat d'avui és que les polítiques imposades des de la Unió Europea i reproduïdes també als diferents estats de la Unió Europea han sigut un fracàs i ara estem recollint, diguem, els resultats d'aquestes polítiques i o s'inverteixen o el que mostra la tendència és que aniran a pitjor. Per molt que vulguin dir-nos que s'han reduït, que és cert, els dèficits, diguem, dels estats, de les administracions públiques, però així i tot, al final l'economia no és el fi en si mateix, sinó l'economia és un mitjà per a que les persones visquen millor. Efectivament, i tot, a banda d'això, n'hi ha una altra sèrie de coses que, diguem, a banda de que el nivell de renta dels llars espanyols són més baixos, això implica que les polítiques de tratar de reduir el dèficit no milloren en devaluació interna via salaris, perquè per una altra banda n'hi ha menys consum i per una altra banda les cotitzacions tenen una base imponible sobre una cotització més baixa, o sigui, les cotitzacions tenen una base imponible més baixeta i per tant aquesta recaptació fiscal que en principi se va fer per a disminuir el dèficit tampoc està funcionant i es comencen a haver certes tensions dins d'Hisenda de dir, bueno, què fem ara? Tornem a pujar l'IVA, fem alguna cosa, tal? No pareix que acaben de donar en la tecla adequada. Clar, perquè és un cercle viciós. Jo entenc també que el dia a dia per a un responsable polític de qualsevol administració és complicat, ha de complir, ha de ser rigorós en la gestió, no ha de gastar més del que té, però és que s'ha d'entendre que així estem per a fer la vida millor a les persones i aquest cercle és un cercle viciós que està fent que cada vegada la societat estigui pitjor, no se cree riquesa, no se creen llocs de treball i en algun moment s'haurà d'invertir. També jo crec que costa moltíssim, és a dir, fa poc hem sabut que a l'estat espanyol aproximadament li tocaran uns 2.000 milions d'euros per a polítiques de creació de llocs de treball, sobretot dirigit a la població que més en pateix, com són els joves, però d'això ja se parla de fa molt de temps, però no arriben eixes, tots són acords, tots són debats, però crec que les administracions es pertoca a totes, a tots els nivells es pertoca ser molt més àgils en aquest sentit, perquè la gent ho passa molt mal i jo tinc una experiència, jo crec que els ajuntaments són una escola magnífica per això i la veritat és que la gent està passant fam, està patint fam en aquests moments. No n'hi ha... És molt dura la realitat i gent que vivia molt bé. No són poblacions diguem, en risc d'exclusió social, sinó poblacions que eren classes mitjanes que vivien molt bé, en aquests moments estan patint fam i no poden donar-li de menjar als fills i això és dramàtic, això no se pot permetre. Vull dir que qualsevol societat les persones no tinguin un plat de calent i no tinguin un sostre, això és un fracàs com a societat i com a model econòmic. Per tant, haurem d'introduir canvis i de manera urgent. Bueno, anem a passar, una vegada feta aquesta introducció, als tres temes bàsics que volia que avui tocarem, i un és el del model territorial i finançament autonòmic. Un col·lega seu, que li diuen Ignacio Sotelo, que està en Alemanya, jo vaig veure una conferència d'ell i n'hi havia que, històricament, en aquest país hi havien hagut tres qüestions que havien estat per resoldre. Una havia sigut la qüestió territorial, una altra era la qüestió religiosa i una altra qüestió era la qüestió militar. Afortunadament la qüestió militar ja s'ha resolt, l'últim intent ja fa més de 30 anys, l'any 81, si no recorde mal, el 23 de febrer, però tant la qüestió religiosa com la qüestió territorial continuen ahí. Avui no anem a parlar de la qüestió religiosa perquè no toca parlar en aquest programa d'aquesta qüestió, però sí la qüestió territorial en tant en quant està molt relacionada en el que és administració, en el que és economia, en el que és finançament, en el que són els recursos que des de l'Estat se dediquen a un territori i fan que en aquest territori els polítics autonòmics i els polítics locals puguen tindre polítiques actives d'empleo. El PSPB acaba d'anunciar, un poc així en la boca menuda, així a València, en Catalunya ho va fer, que directament se proposa un estat federal i no és incongruent, ja que ell s'ha declarat contínuament estat federal. És en aquests moments l'estat federal tal vegada i un estat federal de veritat, en competències de despesa, però també d'ingressos, l'única solució que puga haver a nivell de l'administració o d'estat?
És una pregunta complicada, és a dir, si és l'única resposta, no ho sé, l'única solució. Òbviament és una solució millor, és una resposta millor que l'actual. Efectivament, jo també coincidix amb Ignacio Sotelo que la qüestió territorial a l'estat espanyol no ha estat ben resolta i, per tant, òbviament, un estat federal milloraria, jo crec, milloraria moltíssim el sistema actual. Nosaltres, com molt bé sabràs, perquè l'altre dia va estar el meu company, secretari general del bloc, Enric Morera, va proposar una proposta de finançament per al País Valencià que ell li diu concert econòmic responsable, però que, com tu molt bé vas advertir, va en la línia també d'un estat federal. El que no podem fer és estar contínuament fent reformes que responguen, jo crec que més que a criteris econòmics, més que a criteris racionals, per molt que en justifiquen, a criteris ideològics i a criteris polítics, de lluites de poder, perquè això ens ha abocat al fracàs. Manteniments de status quo i coses així, que al final és tot un empastre que no serveix per absolutament per res i continuem en la mateixa tessitura, veritat? Efectivament. Per tant, jo crec que cal un debat públic obert, perquè jo crec que els debats que s'estan tenint en aquests moments de fa un any en tot allò de la reforma de les administracions locals no està havent un veritable debat i un debat obert i s'està negociant molt en funció d'aixes capelletes i d'aixes... Ningú vol perdre poder i, com sempre, li ha tocat a la germana pobra de les administracions, que són els ajuntaments, que precisament són les administracions que estan més pròximes, les que donen la cara i les que han de resoldre el dia a dia de ciutadans. Per tant, jo crec que sí, que l'estat federal seria una resposta millor a l'actual, seria una solució més desitjable que la reforma que s'està plantejant en aquests moments i bé, nosaltres per al País Valencià fins i tot anem més enllà i pensem que el concert econòmic responsable és una manera de ser solidaris amb la resta de l'estat espanyol, però també de no autoflagel·lar-nos a nosaltres mateixos, perquè en aquests moments, tal com va explicar Enric Morera, del que ens arriba de l'Estat no financem ni tan sols la despesa d'educació i sanitat. No arriba ni per a finançar això, per tant, contínuament estem augmentant el dèficit i crec que som un dels territoris que més aporta al conjunt de l'Estat i ja seria hora de que n'hi haguera un retorn millor del que n'hi ha actualment. Sí, perquè d'alguna manera, anem a veure, cada vegada que se planteja alguna cosa així, se diu que en realitat a Espanya les autonomies tenen moltes més competències que, per exemple, les alemanes, però sols són competències de despesa, no d'ingressos. I el que dona la sensació és que Madrid no vol soltar la potestat de distribuir en els criteris que Madrid crega. Quan dic Madrid dic l'estat central, evidentment, en els criteris que li puga convindre des d'una visió més centralista la capacitat de donar o permetir que les autonomies ingressen i tindre ell eixa potestat i continuar, tenint la graella per la màniga. Bé, jo crec que s'hi diuen moltes coses i cada un va dient coses en funció d'allò que vol defensar. Jo per això, atès quan te deia que estava molt bé aquest programa, ho diré que calen debats seriosos, en dades, i no que cadascú vagi aportant estudis i més estudis i opinions sense que estiguen fonamentades en la realitat. Efectivament, sempre s'ha dit que les autonomies tenen més competències que, per exemple, en alguns casos en altres països, però és cert que n'hi ha un fracàs en quant a finançament de les autonomies, és a dir, les competències han d'anar acompanyades de finançament, si no estem enganyant-nos. Això s'ha pogut cobrir durant una època dels ingressos extraordinaris, sobretot com a conseqüència de la construcció, però això eren ingressos conjunturals, no eren ingressos estructurals i, per tant, ara tenim un problema que ha tornat així, però que jo crec que no és nou. Aquest problema ja el teníem, ha estat amagat durant un temps, 15 anys, per la bonança econòmica, però aquest problema ja el teníem i no s'ha abordat i ara l'hem d'abordar i en aquestes condicions. A part d'això, jo crec que des de l'Estat, sobretot des del Partit Popular a l'Estat espanyol, també en alguns sectors del PSOE, se tendeix a culpabilitzar a les autonomies
als ajuntaments, diguem, del dèficit general de l'Estat, i ahí estan les dades. A 2 clics d'internet se pot comprovar que sobretot el conjunt de, diguem, la ràtio del dèficit de l'Estat és el propi Estat, que a més ha transferit competències que després no ha eliminat, és a dir, ha duplicat, ha transferit competències i no ha eliminat tampoc aquestes competències o ministeris o direccions generals, i per tant això se li ha d'explicar a la gent. Ahí estan les diputacions, són un altre exemple, vull dir, en aquesta reforma que bueno, en l'avantprojecte que pareix que ja vaig abans se reforça el paper de les diputacions, organismes que no són, que són de representació indirecta. És a dir, jo crec que se pot abordar una reforma de l'administració i les autonomies juguen un paper important. Nosaltres, com a partit nacionalista, òbviament, aspirem a alguna cosa més que no l'actual model autonòmic. Un model que jo crec que a totes és insostenible i està superat. Bé, doncs mira, m'acabes de donar peu, m'acabes d'introduir el següent tema, que era el tema de la reforma de l'administració, i se veu una espècie de centralisme versus autonomisme i un paper cada vegada més important de les diputacions front a l'administració local. I, bueno, pareix ser que la culpa de tot sigui l'administració pública, i com bé has dit, que l'administració central també té molt de Michelin, molta grassa que eliminar quan hi ha ministeris sense competències que permaneixen encara allí. Clar, si és que al final la despesa de l'Estat, la major despesa de l'Estat, la genera l'Estat pròpiament dit. I és que s'ha d'abordar ja una reforma. Jo, l'altre dia, un director general, no vaig a dir, és igual, no vaig a dir el nom, però una consellera me deia, es que alcalde, se tiene que enseñar usted a decir, no, yo no soy competente para eso. És a dir, clar, això és molt fàcil dir-ho des d'una direcció general, des d'una conselleria, però el dia a dia insistix d'un alcalde, siga d'una ciutat mitjana com Oliva, siga d'una gran ciutat, siga d'un poble xicotet, és molt complicat i és fàcil dir jo no soc competent, però la gent vol que li soluciones el problema i sobretot, en fi, s'ha d'entendre que les persones acudixen sobretot a l'Ajuntament, i jo crec que la gestió, quan més pròxima, és millor per a ciutadans. I aquesta reforma que ve ara s'amaga lo del... En fi, vull dir, l'objectiu és l'eficiència, però jo crec que al final no és una reforma que vagi orientada a fer més eficient l'administració, sinó, insistix, que és una reforma que va orientada més bé a la idea o a la ideologia del partit governant en aquests moments, del PP, que és la recentralització de l'administració. I crec que va per mal camí. Li ho han dit molts dels seus alcaldes, és que ho han dit obertament i és que no ho diuen, però ho pensen, i en reunions entre alcaldes ho diuen. Li ho han dit alguns presidents autonòmics i fins i tot li ho ha dit el Consejo d'Estado recentment, que a més, encara que sigui un òrgan consultiu, ha advertit que fins i tot aquesta reforma podria ser inconstitucional. Efectivament, cal que en el Consell d'Estat estiga presidit per Roman Beccaria i estiguen personatges com María Cede Safrán de la Vega, Rodríguez de Miñón, Landelino de la Villa, etc. Ha sigut duríssim el manifest del Consell d'Estat en aquest sentit. És una estira d'orelles molt important i, efectivament, com dius tu, no és vinculant, és consultiu, però n'hi hauria que pensar-se-ho. Jo de l'Estat, del govern central, m'ho faria veure si tiraria endavant o què, perquè després n'hi ha unes altres dades. Està que la famosa despesa pública, que és tan alta, estem 6 o 7 punts per baix de la mitjana, i l'administració del 884.000 milions, el 73% correspon a l'Estat, el 17% a les autonomies i sols el 4% als ajuntaments. Algo no quadra. Sí, a més no he dit dades concretes, tu les has dites, estan ahí, Vicenç Navarro ja ho diu, és a dir, estem a la cua en quant a despesa, diguem, de funcionament. I a la supercua d'ingressos, que aquest és el problema, la diferència, a la supercua, efectivament. Estem a la cua de despesa, diguem, de la maquinària o del conjunt de l'Estat per habitant respecte a Europa, per tant, insistix, jo per això dic que moltes vegades en fi, se donen dades en funció del que se vol donar. Jo crec que cal que la gent, molta transparència, que la gent conega quines són les dades, quina és la realitat i sobretot que s'aborden reformes sensates i serioses, perquè si no estarem una altra vegada abocats al fracàs. El propi govern ja ha tirat enrere, porta un any amb allò de la reforma de l'administració
de totes les administracions i de l'administració local ha tirat enrere en moltíssimes qüestions, com allò de la reducció que ningú entenia del 30% de regidors, és a dir, si un el que vol és no gastar més, que se posi un tope de despesa i ja està, però que no s'ataque directament a la representació. Quan la majoria de regidors no cobren res. Això és una altra. Això és una altra, quan la majoria de regidors, sobretot en municipis menuts, no cobren ni tan sols les indemnitzacions per anar als plenaris o a les comissions. S'ataca també directament a les mancomunitats, després se va tirar per enrere i ja se va dir que només aquelles que no foren rentables, se reforça el paper inexplicablement de les diputacions, inexplicablement des del punt de l'eficiència. Se pot explicar des del punt de vista de les lluites de poder, però no des del punt de vista de l'eficiència. En canvi, se deixen de banda les mancomunitats, que són, jo crec que òrgans ben gestionats, és una resposta territorialment molt acceptable des del meu punt de vista, i en definitiva crec que no és una reforma que aborde diguem, en profunditat aquesta reforma que li cal a l'estat espanyol. La reforma del finançament dels ajuntaments tampoc s'aborda, una reforma del finançament que fa molts anys que està pendent. Tots els governs de torn que han passat la tenien en la seva agenda, però sempre ha caigut, i avui en dia els ajuntaments estem mal finançats. I n'hi ha un concepte que s'introdueix en la reforma, és de coste estàndard. N'hi ha uns criteris tan economicistes que jo crec que desvirtuen la naturalesa del municipi, les singularitats, les característiques del propi municipi. S'està caient en una tecnocràcia, en una dictadura tecnocràtica de tal magnitud que han perdut la visió de lo que és els òrgans democràtics constituïts. Sí, jo a més crec que, insisteix, que és una reforma molt poc debatuda, han escoltat molt poc, fins i tot els seus propis alcaldes, vull dir que ja no parle d'altres partits polítics. En el seu partit tenen un pollo important també. Important, i és una reforma que caldrà d'un consens major del que pretenen, per molta majoria absoluta que tinguen, perquè després se van a trobar, jo crec que en lo típic de les reformes, una reforma d'este calat, tan poc consensuar, se va trobar en contestació, se va trobar en que no se complirà i se va trobar al final en que serà un fracàs, i jo crec que este país se mereix ja d'una vegada per totes unes polítiques que realment tinguen una garantia com a mínim de funcionament en el futur. Alguns experts ja ho han dit, a més del temps que caldrà per tal de posar en marxa o que se visualitzen els efectes d'aquesta reforma, el més probable és que en 5 o 6 anys estiguem una altra vegada, si no abans, reformant la reforma i al final amb la inseguretat jurídica que això genera, que és un dels problemes també que experts, sobretot externs de l'estat espanyol, internacionals, ens estan dient, la inseguretat jurídica que genera reformar, tornar a reformar, llei contra llei, i jo crec que no hem après, en aquest sentit, no hem après de la lliçó. Bueno, també has introduït el següent tema, que era el tema de les mancomunitats. Les mancomunitats estan en el, com diria algú, estan, no sé, bueno, estan molt tocades en aquests moments sense, diguem, ninguna llei que les sostinga, pràcticament sense finançament, evidentment, i en unes competències que són més voluntaristes que, diguem, reglades a nivell de l'administració. I s'està potenciant moltíssim la part de la Diputació front a uns organismes, a unes institucions que podrien funcionar bé perquè estan més arreglades, estan molt més propers del territori i que podrien suplir aquestes carències que potser o mancomunar aquestes carències que alguns municipis poden tindre i fer massa crítica per a poder ser una administració més eficient. Sí, però jo crec que sí, a la Safor tenim un exemple magnífic, a més de mancomunitat ben gestionada, en el sentit de l'eficiència, és a dir, si la mancomunitat no tinguera aquest dèficit, bueno, aquests incompliments tan greus, principalment per part de la Generalitat, també per part de l'Ajuntament de Gandia, seria una mancomunitat que en aquests moments tindria recursos propis suficients, diguem, per a gestionar en diners per davant. Té un problema de caixa, un problema de liquidesa important, com tenim els ajuntaments, sobretot causats per aquesta falta de compliment dels compromisos de la Generalitat. Se'ns deuen ajudes des de 2007, i això endavant, i això amaga, diguem, o això el que fa és
que les mancomunitats, que els ajuntaments pergam capacitat. La mancomunitat de municipis de la Safor, insisteix que és una mancomunitat que està al dia en la despesa, i jo crec que és un bon exemple de que molts ajuntaments, els gabinets, n'hi ha molts ajuntaments que no se poden permetre tindre un gabinet psicopedagògic, que no poden permetre's el luxe de mantindre un departament de serveis socials, llevat de, a lo millor, els 3 ajuntaments més importants, i tot això són serveis que van mancomunant-se i que bueno, es permeten donar servei a ciutadans. Per tant, jo crec que aquesta és la resposta, allò d'unir serveis, però clar, la resposta no és llançar-los a les diputacions, i des d'allí segurament acabaran privatitzats. I voldria fer-te una pregunta a la mancomunitat. És, diguem, una associació per a diguem, les despeses compartir-les, però d'alguna manera, com te faria la pregunta, li ha faltat ambició política a la mancomunitat de planificació? O ha sigut que cada alcalde, com està a la vegada la mancomunitat, no volen que la mancomunitat tinga més allà de lo que els alcaldes propis viguen i que ningú vinga a xafar-los sa casa? És dir, és normal que se planifique territorialment en la comarca de la Safor, per exemple, d'eixa manera tan pèssima, que n'hi ha carreteres que arriben fins al fer el terme d'un municipi i en l'altre municipi ja no continua, o polígonos que n'hi ha un al costat de l'altre, o no sé, o poliesportius que estan distants un de l'altre 700 metres. Però és que, clar, la mancomunitat no tenia aquesta competència. Però li ha faltat ambició? Un problema, sí, però l'ambició, jo crec que més que ambició a la mancomunitat en si, el que ha faltat és una llei de comarcalització. Crec que en l'última reforma de l'Estatut d'Autonomia... O millor dit, ambició als polítics que formen la mancomunitat. Sí, però aneu a veure, des del moment en què en la mancomunitat, tal com està ara, efectivament té un caràcter excessivament voluntarista perquè no té una llei que la regule, i òbviament no té competències. Pot haver debat, però d'alguna manera no té instruments, no té ferramentes per a evitar això. Aquestes ferramentes en aquests moments les tenen altres organismes supramunicipals, com són principalment les conselleries, que en moltíssimes ocasions tampoc han exercit aquestes funcions i han deixat, han tingut deixadesa de les seves funcions de planificar això, perquè tot això els ajuntaments ho planifiquen, se sol enviar a les conselleries, i les conselleries, en aquest cas la d'ordenació de territori, és la que té la competència i pot imposar o pot abordar, o té ferramentes suficients per això, no la mancomunitat. Per tant, jo crec que més que falta d'ambició política, han faltat ferramentes per a poder dur a terme una verdadera planificació a nivell comarcal que vagi més enllà simplement del debat, de la bona voluntat i del voluntarisme. Per tant, crec que s'imposa, és una altra carència d'eixa reforma de les administracions en general, que és una llei de comarcalització. L'Estatut d'Autonomia se va perdre una oportunitat magnífica que van pactar en el seu dia el Partit Popular i el PSOE. Jo crec que eixa era una bona ocasió, però, per desgràcia, ara ens veiem abocats a esta situació. Jo crec que la mancomunitat de municipis de la Safor, a mitjà termini, no corre perill, insisteix, està ben gestionada. En aquests moments és una mancomunitat eficient, que no gasta més del que ingressa, i per tant jo espero que algun dia Gandia puga tornar a la mancomunitat. Necessitem que Gandia estiga en la mancomunitat, no només per una qüestió econòmica, sinó per una qüestió també simbòlica. Nosaltres, en aquests moments, com a segona ciutat no més important, totes les ciutats i tots els pobles són igual d'importants, però com a segona ciutat, efectivament, a major número d'habitants, estem disposats a assumir el lideratge que ens pertoca, i esperem, insistir, que algun dia puguem treballar políticament tots per a que Gandia puga tornar, perquè crec i considero que va ser un error aquest abandonament de la mancomunitat. Doncs que sigui així, David. I ja ho vam comentar l'altre dia també, pensem que Gandia necessita de la Safor i la Safor de Gandia, i per tant avui també ho ratifica el seu alcalde d'Oliva, David González. Gandia necessita estar en la mancomunitat i té que liderar junt als grans municipis aquest impuls que la mancomunitat necessita per a fer comarca, que és molt important que territorialment es planifiqui i es desenvolupi econòmicament. David González, moltíssimes gràcies per haver vingut, ha sigut un plaer tindre't ací i hasta una altra vegada. Moltes gràcies, insisteix que ha sigut una gran satisfacció estar ací
comentant, sempre que vulgueu jo estaré a la vostra disposició, si l'agenda m'ho permet, i res, continueu igual i molta força. Moltíssimes gràcies i l'ho dit una altra vegada. Bé, i en l'acomiadament del nostre convidat es deixem fins la setmana que ve en una nova edició de Tipus d'interès. Moltes gràcies i adéu.